A primera hora del matí hem agafat l'avioneta d'hèlix per anar de Katmandú fins a l'Ukla. A l'enlairar-nos, se'ns ha fet un nus a l'estómac. Pel soroll dels motors, semblava més un tractor que no un avió. Quan per sobre dels núvols hem vist l'Everest, l'angoixa ha desaparegut. Fins que hem vist la ara asfaltada pista d'aterratge de l'Ukla. Per fi hem aterrat a l'Ukla, punt d'inici i lloc emblemàtic per totes les expedicions i trèquings que accedeixen a l'Everest per la vessant sud. Ben aviat hem creuat els primers ponts. Hem fet rodar molinets d'oració i ens hem creuat amb els nens que reien davant les nostres mirades. En aquest primer tram, encara trobem petits lots a banda i banda del camí. En un d'ells, hem parat per descansar i dinar el menjar típic d'aquest país, el dàlbat, que és un arròs amb llenties que va acompanyat sempre de te o cafè. Hem aprofitat per repassar la ruta que seguirem aquests propers dies. Fascinats pel paisatge, hem arribat a Padding, on hem donat un tomb abans que es fes de nit. Ha estat avui que hem enviat la nostra primera crònica a través del telèfon satèl·lit. Benvinguts al Parc Nacional del Sagarmatha. Això és el que hem pogut llegir a les portes del parc, mentre ens verificaven els permisos. Ens trobem a l'impressionant vall del Solokhumbu, que en uns dies ens conduirà als peus de la cara sud de l'Everest, anomenat Sagarmatha pels nepalesos. El camí ens ha portat a conèixer la vida quotidiana de la gent que viu i treballa en aquest tros de món. Petits i grans, han fet que visquem moments difícils d'oblidar. La nostra curiositat ha volgut copsar cada moment i cada acció, com el d'un grup de portejadors preparant el tsampa, el seu menjar habitual. El tsampa és una farina de blat que barrejada amb aigua fa una massa espessa. Els ponts suspesos en l'abisme no ens han deixat de sorprendre en tota la jornada. Per nosaltres són un al·licient més dins el trekking, però pels nepalesos és una necessitat per poder-se desplaçar. Actualment s'estan substituint els clàssics ponts de fusta pels metàl·lics que milloren la seguretat, tant pels xerpes com pels iacs. Una nevada ens ha sorprès quan faltava poc per arribar a Nanche Bassar, a 3.364 metres d'alçada, capital del poble xerpa. Les ganes de veure aquest poble i la neu que ha enfarinat totes les teulades ha fet que l'arribada a Nanche hagi estat més especial. Hem anat a estirar les cames i en qüestió de pocs minuts ha aparegut davant nostre l'Ama Dablam, considerada una de les muntanyes més boniques del món.
Més tard hem pogut passejar per un autèntic mercat nepalès i hem pogut veure comerciants venent tota mena de materials i queviures, diferents tipus d'espècies, bestiar i carnisseries. Ja posats a no descansar, hem estat voltant per les afores de Namche i no cal dir que ens ha sobtat molt veure la gent treballant. Les condicions en què realitzen la feina són plenes de riscos i d'inseguretat, però malgrat això, el resultat de la feina és admirable. Però, per desgràcia, aquest treball admirable també els hi toca fer als més petits. I quan hem vist la manera de treballar, hem deduït que no era la primera vegada que ho feia. Hem deixat enrere Namche Bazaar. En menys d'una hora hem arribat a una gran estupa plena de banderes d'oració i des d'on hem vist finalment l'Ama de Blam, de 6.856 metres amb tot el seu esplendor. Un autèntic mirador al cor de l'Himàlaia. De nit i cansats, hem arribat a Tianboche, però encara hem tingut ganes de fer classes de nepalès. Suc tot acabat, suc clavat. Avui el paisatge ha canviat radicalment. Hem deixat enrere els últims conreus i vegetació, donant pas a un terreny més àrid. Per sobre dels 4.200 metres, només veurem muntanyes, neu i gel. Bé, són les 7 del matí, 7 i mitja, i ara els porters, després d'haver carregat ja tot el paquet, i adjunten la seva bossa personal, on hi porten menjar i els petits estris per fer foc. I bé, ja està. Nosaltres ens gastem una pasta en motxilles i ells, com podeu veure, la seva motxilla és un tros de fil. El dia de descans ens va anar molt bé a tots. Avui, tot i que el ritme ha sigut lent, no ens ha estat gens feixuc. Hem disfrutat caminant per una vall ampla d'extraordinària bellesa i ens ha sorprès la duresa en què treballen els portejadors. Sense ells, no sabem si hi hauria trèquings. Hem passat pels shortens fets en memòria dels xerpes morts en aquesta vessant de l'Everest. Emmarcats per l'Ama de Blam i el Pomori, hem disfrutat d'una exuberant panoràmica. La darrera etapa abans de pujar al Kalapatar ha estat dura pel fred i la neu. Ja rondem els 5.000 metres i a tocar tenim muntanyes de més de 7.000. Que en el Nuptse el esteu veient el començament del glaciar del Khumbu. Al final s'intuiria el camp base de l'Everest, però encara queda molt lluny. I aquesta xinxetilla que veieu seria l'avancim del Kalapatar. Desitjàvem que arribés el dia d'avui. Volíem veure amb els nostres ulls des del cim del Kalapatar allò que tantes vegades havíem somiat. La sortida del sol darrere l'imponent cara sud de l'Everest i el Pomori més a prop que mai.
Ens acostem a la part final del trekking. Hem remuntat la vall travessant rius i caminant entre muntanyes amb grans geleres penjades. Ens hem adonat de la magnitud de l'entorn que ens envolta tot arribant a Shukung. Quina alçada estem? Pues 4.735. Allí tenim l'Island Peak, que és el nostre proper objectiu. L'últim tram de la jornada se'ns ha fet molt llarg, però ha estat un èxit que tot el grup haguem arribat al camp base de l'Island Peak. Hola, hola. Això són 5.000 metres de no-res. A tot! 5.000 metres de no-res. 5.150, senyora. Una xocolata, una delícia. Camp base al poder. Quina rasca que fot aquí. Són les 2 del matí. Estàvem a uns 6 graus sota zero. I tota aquesta pandilla que hi ha aquí, i jo mateix, pretenem pujar uns 6.000, així com aquell que no diu res. Estem a 5.750 metres, està fent una mica de fred. Les dificultats han començat en l'aresta que porta a l'inici de la gelera, que acaba amb uns gegantins seracs que hem deixat a la nostra esquerra. Els primers raigs de sol han aparegut darrere el Makalu en el moment que iniciàvem l'ascensió de la gelera. Salvem una primera esquerda que ens barra el pas. Ok. En veure l'accentuada inclinació de la paret, la motivació encara ha estat més gran, ja que mai es poden desmereixer els anomenats cims de trekking. A mesura que ens apropem al cim, hem gaudit de vistes privilegiades. El Makalu, el Choyu i el Nuptse. El nostre esforç s'ha vist recompensat. Hem fet el cim de l'Island Peak de 6.189 metres.